Diumenge passat he sigut a Amposta, participant en l'extraordinària manifestació en contra del pla hidrològic del govern del PP, que afectaria el tram final del riu Ebre i el seu delta. Tal com vaig anunciar en la comunicació anterior, aquesta setmana una delegació de la Comissió de Peticions del Parlament Europeu, a la qual pertanyo, fa una visita a les Terres de l'Ebre, visita que per si mateixa ja indica la inquietud i la preocupació que se sent a Europa des de fa temps per l'Ebre i pel Delta. Jo no he pogut venir a aquesta delegació perquè després d'Amposta vaig haver d'anar a Mèxic amb una altra delegació europea que aborda la situació gravíssima de menyspreu dels drets humans en aquell país. L'intent d'imposició d'un pla hidrològic destructiu i injust fa temps que dura, des dels temps de Josep Borrell, a l'època d'Aznar i del primer Cañete, fins ara. Però no se'n sortiran. Mentre pertanguem a Espanya, estarem amenaçats amb això i amb tantes altres coses. Només la independència ens donarà capacitat d'autodefensa i d'autogestió. Mentrestant, però, estic segur que la Unió Europea ens farà costat, com ens n'ha fet fins ara i com ho mostra amb el viatge d'aquests dies. Ser europeus està molt bé. Ser independents a Europa encara serà millor. Fins a la propera.